Ens hem anticipat. Aquesta nit això estarà ple de gom a gom. Sí, sí. Vale? Tingut de guardar jo. Catalunya té en aquests moments reconeguda internacionalment 22 seleccions nacionals, en els quals podem competir al més alt de les competicions. I nosaltres volem que Barcelona es preocupi, i nosaltres, com Unitat per Barcelona, quan d'aquí un mes estiguem en el govern de la ciutat, ens preocuparem per tal que en les 22 seleccions nacionals que poden competir a tots els nivells hi hagin l'organització de competicions internacionals a Barcelona. Algunes d'elles són molt conegudes. Per exemple, puc estar parlant del karate, puc estar parlant del futbol sala. Alguns d'altres potser no són tan conegudes, com pot ser el Corfu, però tenen una pràctica ja arrelada a casa nostra i han participat de competicions internacionals de primera magnitud.